a principis de l'any 1960 van començar a sortir els episodis de la història. Enguany, doncs, ens celebrarem els 60 anys. La col·lecció dels episodis de la història, nascuda en ple franquisme, va ser la fórmula que l'historiador Ferran Soldevila, com a director, i l'editor Rafael Dalmau Ferreres van trobar per manera de divulgar la història de Catalunya entre les classes populars catalanes, entre el jovent i entre la gent que havia tingut l'ocasió d'estudiar en temps de la República en llengua catalana. Es tractava que la història de Catalunya no quedés ocultada. Es tractava de fer llibres econòmics a l'abast de tothom. I avui aquests aspectes són igualment vigents. I a més, són volums breus, assequibles en el temps, que permeten que un professor pugui preparar-se un tema, que permet que una persona pugui documentar-se sobre un aspecte de la nostra història i que permet que algú s'introdueixi en algun tema desconegut del nostre passat. Una col·lecció, per tant, útil i extensa, que està a punt d'arribar als 370 números. Celebrarem els 60 anys de la col·lecció Episodis de la Història i agraïm el vostre suport. Sigui comprant-lo a les llibreries, sigui subscrivint-vos-hi. Moltes gràcies.